Una altra novetat a l'entorn educatiu d'aquest curs ha estat la publicació de nous criteris constructius dels espais dels centres educatius. Mariona Genís, arquitecta col·laboradora en aquest protocol, ens ho explica amb més detall. Que aquesta guia no proposa un tipus d'escola, amb totes les limitacions que té, sinó que el que està proposant és un procés per fer l'escola, i en aquest procés hi ha d'haver el diàleg. Un dels objectius principals d'aquesta nova guia és que hi hagi un diàleg entre la comunitat docent i l'equip d'arquitectura. Quina relació hi ha entre l'espai i l'aprenentatge? Aquesta pregunta, quina relació hi ha entre l'arquitectura i la pedagogia o l'aprenentatge, el més important és que la prioritat aquí és l'aprenentatge. I els infants de l'estat espanyol són dels que més hores es passen, si comparem a nivell europeu, per exemple, en un edifici educatiu. Penso que potser aquest és el punt clau, pensar que és una tipologia d'espais, és un tipus d'equipament en el que els infants i els joves s'hi passen moltíssimes hores i que han de poder ser transformats per aconseguir el benestar. L'arquitectura està influint de com afecta la qualitat de l'aire, la llum natural, inclús la connexió visual amb la natura, o la connexió literal amb la natura. Com seran a Catalunya les escoles del futur? Han de ser llocs molt confortables. I això no implica fabricar espais de cotó fluix. Han de ser espais que promoguin els reptes i l'autonomia dels infants. D'esdevenir llocs més estratègics en les ciutats i en els barris. I haurien de ser escoles on hi hagués més flexibilitat de canvi, on hi hagués més facilitat de canvi, on hi hagués més benestar. Haurien de ser així, si som capaços d'articular aquests diàlegs. Aules sense parets, edificis mòbils, espais per experimentar en comunitat. Així són ja moltes escoles.